25 anys lluitant per la unitat i per normalitzar l'ús de la nostra llengua, per la cultura i per la societat, música i literatura i el cinema, també els mitjans de comunicació. Nostra cultura no veiem representada, farts de mentides i manipulacions, de gent aliena que ens escura la butxaca. Tu tens la clau, parla la teua llengua. Tu tens la clau, parlem en llibertat. Tu tens la clau, parla la teua llengua. Tu tens la clau, parlem en valencià. Benvingut a la 27a trobada de centres d'ensenyament en valencià ací al municipi d'Antella. Aquest és un dia per a passar-ho bé, amb tallers, actuacions, dansades, xocs, activitats lúdiques, exposicions, cercaviles, teatre, contacontes, música i tot allò per gaudir de la festa i poder passar un bon dia tots junts. Demanarem la presència ací dalt de l'escenari a la directora del col·legi, la Xarquia Susa Crespi. I benvinguts a Antella. Gràcies als companys mestres, als pares d'alumnes i a tots els xiquets de la comarca per acompanyar-nos i per fer l'esforç que heu fet per formar part de la festa del valencià. El futur sou vosaltres i amb vosaltres volem que continuï el valencià. Dedicar aquesta trobada en Antella a una persona que sense estar ja entre nosaltres es envia des del seu record missatges d'ànim per treballar per una educació digna i en valencià. Glòria Arcos. Anem a donar pas Joan Cortés. Benvinguts i benvingudes a la 27a trobada de centres d'ensenyament en valencià de la Ribera. Desitjaria que les meves primeres paraules foren per a recordar Marc Manchano i Cardona, que va faltar fa un mes escàs en un desafortunat accident de carretera. Si no, estaria així com tots nosaltres. Marc va ser, com a regidor de l'Ajuntament de Llombai, l'ànima de la trobada de l'any passat. Els últims 27 anys hem fet una festa reivindicativa per escenificar el suport social als programes d'ensenyament en valencià. Este suport ha passat d'una generació a una altra, un tresor que lleguem als nostres fills i filles a les futures generacions. La trobada de guany posseeix 4 eixos conceptuals que han anat donant-li forma. La dignificació del valencià, com a vehicle de coneixements i com a instrument social. El segon eix el teniu ahir davant. El Júquer, majestuós, amb una guanyada fama d'indomable i de destructor. Interessos especulatius, amb una poderosa estratègia geopolítica, pretenen convertir-lo en una escorrentia urbana. Però sobretot, estimem-lo. El tercer eix és l'any Joan Fuster. I celebrem l'any Fuster perquè enguany fa 50 anys que es va publicar la seva obra cabdal, Nosaltres els valencians. El quart eix és el més important. Les retallades al sector públic, especialment a l'ensenyament, són una aberració realitzat pel desgovern. Per això exigim que es depuren responsabilitats polítiques i penals. Un agraïment especial a l'Ajuntament d'Antella, que és el motor d'esta trobada. Cristóbal García. En primer lloc, vull agrair l'esforç i la dedicació de totes aquelles persones que han treballat en l'organització d'esta trobada. També vull agrair a tots els participants que hagin vingut a Antella des de diferents pobles de la Ribera. I com no, el treball diari de mestres, de pares i d'alumnes que fan possible que el valencià
siga una llengua viva en la educació. Vam a donar pas ja al senyor alcalde de l'Ajuntament d'Antella. Bon dia a tots i a totes. Nosaltres som valencians i és que hem de fer que la llengua perdure i que la llengua cada vegada siga un mig de comunicació entre els nostres fills i els futurs. Han de tindre per tot la sensibilitat de l'educació pels nostres fills i els nostres menors perquè el dia de demà també parlen el valencià. Antella és un poble que diu sí al valencià i a partir d'ara, ja que és una trobada, disfruteu i gaudiu tots d'esta hospitalitat d'este poble, que encara és xocotet, però és molt gran. Val, moltes gràcies. Demanem la presència dels xiquets encarregats de fer la soltà de color. Caminan, caminan, ay que si saturen s'apaga la vida. Caminan, caminan, que la vida es no quedarse para. Caminan, caminan, ay que si saturen s'apaga la vida. Caminan, caminan, que la vida es no quedarse para. Y es que es la resignación, la nostra pitjor aliada. La por no ens dura a ningú lloc, no ens ha de guanyar. Ja que tots atents,
encetarà aquest viatge sol, una drecera que em permet arribar al teu cor, un manual sobre les corbes de la vida, una senyal per començar